I donarem el primer torn de paraula doncs, al Joan Garriga, nana, diputat legítim del Parlament de Catalunya, no candidat a aquestes properes eleccions, i que de fet és l'únic representant penedesenc que hem tingut al Parlament aquesta passada legislatura. Joan Garriga, un aplaudiment per ell. Bona nit, Vendrell, el Vendrell antifeixista, el Vendrell anticapitalista, el Vendrell feminista, el Vendrell independentista, gràcies per poder compartir aquests moments amb vosaltres. Ens estan assetjant, ens estan detenint, ens estan violentant, ens estan perseguint, registren, detenen, ens amenacen. Catalunya viu avui sota una ocupació policial, judicial, militar, i malgrat tot estem aquí, i malgrat tot el poble respon, surt al carrer i defensa els seus drets. Gràcies. Gràcies per ser avui aquí, gràcies per ser al carrer, gràcies per defensar els drets polítics, socials i laborals. Gràcies per defensar les llibertats democràtiques. Davant les represàlies de l'Estat i les amenaces del Constitucional, vam sortir al carrer, vam defensar els nostres drets, vam guanyar el referèndum i vam poder parlar de vida. Contra l'opressor, contra la repressió, resposta popular. Aquest és, companys i companyes, un combat per la llibertat. I quan parlem de la llibertat, quan parlem de construir un món millor, un món més just, quan parlem de la lluita de les classes populars a la construcció nacional, no hi ha històries passades, no hi ha voluntats caducades, no hi ha pantalles passades, no hi ha lluites oblidades, ni gestos de cara a la galeria, i tampoc hi ha por. Ens volien amb por i ens han trobat valentes defensant el nostre dret a l'autodeterminació. Ens volien sotmeses i ens han trobat dempeus. Ens volien de genolls i ens han trobat dempeus i sobirans. Així és com ens han trobat, sense por, sobirans i dempeu. I així continuarem per defensar la República de l'1 d'octubre. Aquestes, tots ho sabem i tots ho podem veure aquests dies, no són unes eleccions normals, ni és un plebiscit, com diuen alguns, ni és la segona volta de l'1 d'octubre. Són una imposició del govern central, il·legal fins i tot d'acord amb la seva legalitat, que es fa en un context d'excepcionalitat antidemocràtica, amb un àrbit parcial i amb les cartes ja marcades. Ens trobem en un escenari desconegut per moltes de nosaltres i amb grans dèficits democràtics, on s'està fent una campanya electoral amb candidats a la presó, on es silencien anuncis electorals pel seu contingut polític, es prohibeixen colors, es censuren façanes i, entre d'altres, es veten també observadors internacionals. Els mevis pesos del referèndum, si ho recordeu, hi va haver qui va centrar tot el seu debat polític amb les garanties, recordeu allò, la Comissió de Venècia, la Comissió de Venècia, no? On són aquestes garanties avui en aquestes eleccions? Per què no criden aquestes veus i exigeixen aquestes garanties amb les eleccions del 21 de desembre? El 155 consolida, de fet, un estat d'excepció permanent contra les institucions catalanes que es pot anar ampliant a la carta segons les necessitats del govern espanyol. I pel que veiem, aquesta carta pot ser llarga, dolorosa i nombrosa. És la constatació que des del règim del 78 mai, mai, mai serem un subjecte de dret sobirà. Amb l'aplicació del 155, l'Estat de fet obre la porta a la recentralització, bloqueja les institucions catalanes, però també ens mostra quines seran les seves actuacions de tots aquells, ailes, de tots aquells que davant l'Estat vulguin aixecar-se per denunciar les vulneracions de drets i vulguin generar canvis a partir de l'autoorganització i de les pròpies organitzacions. Amb l'aplicació de l'article 155, qui vol guanyar i mantenir el poder absolut és el règim del 78, la monarquia i l'IBEX 35. República i llibertat o 155 i retallades? Aquest és el dilema que ens han posat al davant tant el Partit Popular com Ciudadanos, com fins i tot el PSC. Si guanyen, continuaran les retallades a nivells de dret, a nivells de llibertat d'expressió, d'atacs a l'escola pública catalana, perquè ja ho ha dit, inclús el propi PSC ho ha dit claríssim, que caldrà fer retallades també en l'àmbit social i econòmic. L'únic full de ruta doncs, que tenim, constatable, és el fracàs de tornar a la Constitució i a l'autonomia.
El de la República o de la República proclamada no l'hem recorregut encara realment. I per això avui estem aquí. Per això avui ens presentem a les eleccions del 21 de desembre i per això treballarem des del carrer i des del Parlament. Venim a materialitzar la República des de la unilateralitat. Una república de drets que pugui i permeti obrir un procés constituent per canviar-ho tot, com a única alternativa per avançar en drets i no retrocedir més de 40 anys a la retallada de llibertats. Ho farem al costat de tots aquells que van lluitar i lluiten contra el feixisme i per les llibertats. Ho farem per estar al costat d'aquells que volen un món més just, més equitatiu i millor. I ho farem al costat d'aquells que han sortit al carrer una, dues, tres i les vegades que facin falta en defensa del país, en defensa de la gent, en defensa de la terra, en contra de la guerra, en contra de les retallades i en contra de la corrupció. La seva lluita és la lluita del poble i aquesta avui és la lluita republicana. Estem, ho dèiem en el referèndum, en la campanya del referèndum, estem en el camí d'un combat polític impressionant, brutal, però alhora també meravellós. Un combat per les llibertats nacionals i pels nostres drets socials i col·lectius. Un combat per la dignitat del poble català. I aquest combat ha tingut lloc a les institucions. Amb la proclamació de la República vam donar el tret de sortida d'una nova fase en la reconstrucció de la sobirania catalana, constatat un cop més la negativa de l'Estat espanyol a resoldre per la via pactada el dret a l'exercici de l'autodeterminació. Un combat que també ha tingut lloc en els nostres municipis, on una majoria social de veïns i veïnes, i alguns cops amb els seus alcaldes davant, s'han mantingut ferms en defensa d'aquestes voluntats polítiques de suport a les institucions catalanes, al dret a votar i en contra de la persecució política a què estan i estaran sotmesos. I aquest combat també, companyes i companys, ha tingut lloc al carrer. Saludem i ens emociona la mobilització, la indignació, la solidaritat de tot tipus de col·lectius i organitzacions davant la situació generada. Ha estat el poble i la classe treballadora autoorganitzada l'única capaç de garantir els drets polítics, socials i laborals i així com les llibertats democràtiques. Hem fet que el carrer un cop més sigui nostre i el carrer sempre serà nostre. La victòria històrica de la gent del dia del referèndum de l'1 d'octubre ens marca el camí de les principals transformacions que necessita aquest país. Aquell dia la gent va guanyar contra un poder injust i violent. És aquesta la manera de guanyar drets. I és així com cal guanyar els drets socials i polítics pels quals cal lluitar i lluitarem i que la Constitució espanyola ha demostrat sobradament no ser-ne capaç de protegir. Ni l'habitatge, ni el treball, ni les llibertats del poble, ni molts altres. I és en aquest context que intentar governar Catalunya autonòmica dins el marc de la Constitució espanyola significa una renúncia clara a la sobirania i als nostres drets i és sotmetre'ns a les ordres del Tribunal Constitucional espanyol que en els darrers 5 anys, cal recordar-ho, ha suspès 46 lleis que miraven d'ampliar drets en qüestions d'habitatge, de pobresa energètica o d'igualtat de gènere entre homes i dones. No parlaven aquestes lleis del dret a l'autodeterminació, parlaven de drets socials, com l'habitatge, com el dret a no morir de fred davant l'hivern, parlaven de parar els desnonaments. Fa massa temps que aquesta Constitució no serveix per garantir i ampliar cap d'aquests drets, sinó per trepitjar-los i per negar-los. Els tribunals polítics i d'excepció, que com el Tribunal Constitucional fan de guardians de la Constitució, fa massa temps que serveixen per retallar drets i per negar-los directament aquí a Catalunya. Com sempre, tots els poders de l'Estat, amb l'excusa de la Constitució, tanquen files per preservar els interessos de les grans companyies elèctriques passant per sobre dels drets de la majoria. I ho fan suprimint lleis, anul·lant drets socials, generant por i, si molt convé, deslocalitzant les seves pròpies empreses per tal de generar el pànic social. Aquí fa pocs dies vaig poder sentir allò fent zapping a la tele, a la televisió Vendrell, i sortia el Domènech. I deia que estava per la reindustrialització, pels drets socials, ho deia aquí el Vendrell. I nosaltres ens preguntem com pensen fer aquestes polítiques socials i ambientals, com pensen avançar cap a una fiscalitat més justa als partits unionistes, inclosos també als comuns, si el Tribunal Constitucional
tomba sistemàticament les iniciatives legislatives del Parlament de Catalunya, bona part d'elles votades per aquests propis partits? Com pensen fer-ho si ens tomben parts fonamentals de les mesures contra la pobresa energètica a favor del dret a l'habitatge, la llei d'igualtat entre homes i dones, la del cànnabis, la del canvi climàtic, la dels horaris comercials? Com carai pensen fer aquesta gent aquests canvis que estan proposant davant del poble de Catalunya? Com ho faran si ens prohibeixen augmentar la recaptació via nous impostos a les nuclears, als bancs, a les operadores d'internet, a tots els que s'aprofiten, a aquestes societats que s'aprofiten per pagaments d'impostos sobre béns i articles de luxe? Com pensen revertir la situació de marginalitat, de pobresa, d'exclusió social a què són sotmeses milers de famílies a Catalunya i a tot l'Estat, que amb un Estat i amb unes lleis que impedeixen no només l'autodeterminació del poble català, sinó drets fonamentals i bàsics de les persones? Com pensen canviar res d'un Estat on el poder polític i judicial està al servei de les grans empreses de l'IBEX 35 i actuen sistemàticament contra tot allò que afavoreix les majories i els que tenen menys recursos? Dins l'Espanya autonòmica, companys i companyes, i sota l'amenaça del 155, permeteu-me dir que res és possible de construir drets o ni de cap altra manera. Els canvis socials tan sols són possibles a través de processos d'empoderament popular, és a dir, processos de recuperació de la sobirania per part del poble que permetin posar l'Estat i l'economia al servei de les necessitats de la majoria. Perquè la independència és un gran acte de ruptura democràtica que obre les portes a la possibilitat de grans transformacions polítiques, socials i econòmiques de Catalunya. La construcció de la República Catalana, aquesta que hem proclamat fa ben poc, esdevé, de fet, una oportunitat real de canvi, tant a través del procés constituent participatiu i popular com de l'aplicació de polítiques socials que compten ja avui amb un ampli suport a Catalunya i que són vetades sistemàticament per l'aparell de l'Estat espanyol. La independència, companyes i companys, és un dret del poble català, però també és una eina per viure millor. Ens permet bastir una república, deixar enrere la monarquia borbònica d'en Franco, deixar enrere l'exèrcit espanyol, plantejar un nou model social de gestió de l'aigua, de la llum, de l'habitatge. En resum, no volem una Espanya en petit, sinó que volem un país nou i per viure millor. I aquesta és una oportunitat que avui tenim al davant, una oportunitat per definir una nova fiscalitat, desplegar serveis i polítiques públiques, per definir un marc de relacions laborals basat en el treball digne, per aplicar i desplegar polítiques d'acollida i d'integració. Un país, en definitiva, en què hi tinguin cabuda les escletxes transformadores que s'obren des dels moviments socials, escletxes transformadores de les nostres lluites diàries des dels nostres pobles en defensa del territori, de la cultura, del municipi, contra l'especulació, l'alienació, el mal govern i la corrupció. Amb la proclamació de la República, el Parlament de Catalunya va fer un acte de compromís polític. Un acte de compromís polític d'una majoria parlamentària davant el poble de Catalunya, de compromís amb la llibertat, amb l'exercici del dret a decidir-ho tot. I això vol dir haver escoltat la veu, haver estat poble i, com diu el poeta, haver-ne assumit la seva veu. Que no ens parlin d'estafa democràtica per haver aprovat la proclamació de la República o per haver aprovat lleis en defensa del dret a decidir davant l'actitud destructiva d'aquells que, tenint l'aparell de l'Estat a favor, s'han mostrat a tota hora sords i muts davant les voluntats majoritàries del poble català i la seva gent. L'estafa democràtica, companys i companyes, és el règim del 78, hereu del franquisme que encara avui és incapaç de condemnar el franquisme i de restituir la memòria col·lectiva. Estafa democràtica és la Constitució feta sota els sabres, sota la por de les botes militars, que modificada amb nocturnitat i alevosia ha posat límits a les nostres llibertats més mentre ha consagrat el capital. Estafa democràtica és legislar a favor dels bancs, a favor dels poderosos, a favor de tots aquells que ens han robat, ens han espoliat, s'han quedat als pisos i encara ara tenen la barra de dir que els hi paguem la festa. Estafa democràtica és l'ús instrumental de la justícia en contra dels drets socials, beneir les retallades, permetent la corrupció, les portes giratòries, l'anul·lació de lleis davant l'emergència social, energètica, habitacional, que condemna, com he dit, a milers i milers de famílies a la pobresa i a la marginació social. Estafa democràtica és l'aplicació del 155, un cop d'estat perpetrat
contra les nostres institucions, contra la nostra gent, que avui manté mig govern en l'exili, consellers empresonats, imputats, inhabilitacions i persones honestes a la presó. Estan caient totes les caretes d'aquest estat democràtic. Fa temps que ja de fet han caigut, un estat demofòbic. I aquesta involució democràtica va més enllà d'un sol partit polític. És tota la maquinària de l'estat que s'hi adequa perfectament. Que no ens parlin, doncs, d'estafes democràtiques els que la patim. Que busquin els estafadors entre aquells que avui ostenten el poder a través del 155 contra les voluntats majoritàries del poble català. Que busquin els estafadors de la democràcia en els corruptes, en els vividors de la política, en aquells que comercialitzen amb la guerra, amb l'habitatge i han perpetrat el cop d'estat contra els legítims representants democràtics del nostre país i de les nostres institucions. Companys i companyes, sota circumstàncies excepcionals, davant la major ofensiva repressiva des del final de la dictadura contra el nostre poble i per tercer cop consecutiu, la CUP, Crida Constituent, concorre a les eleccions al Parlament. Ho fem des del municipalisme, des de l'alliberament, des del feminisme, des de l'ecologisme, des de l'antifeixisme, des de la solidaritat i la radicalitat democràtica i conscients, molt conscients, que la República es construeix quotidianament al carrer, municipi a municipi, comarca a comarca, dia rere dia, lluita a lluita. El 21 de desembre hi tornarem de forma excepcional, com ho vam fer l'1 d'octubre, com ho vam fer a la vaga general del 3 d'octubre, com ho vam fer el 8 de novembre. El millor de la gent contra el pitjor de l'Estat. El 21 de desembre, companys i companyes, d'en peu i amb dignitat rebeu. Visca la terra!